com dueu el confinament a casa. Jo me ho estic passant super bé. I avui he preparat una gincana espectacular. Me l'he preparat com a mi m'ha vingut bé en totes les coses que se m'han ocorrit per casa, però vosaltres la podeu fer com vos apetisca o com se vos ocorrisca. N'hi ha 1000 històries en internet per fer, però jo vos proposo per aquestes que m'han fet jo, que són faciletes. D'acord? Una de les coses que va fer-me falta és este avió de paper, que feia de temps que jo no feia un avió de paper. Mireu. I també m'ha fet sempre molt il·lusió fer este joc. Em pose les calces al cap. Mireu, i en la piloteta de baix tindré que tirar els rolls de paper. Si és que al final ho guarde tot. Bé, doncs vaig a ensenyar-vos el recorregut i a continuació faig la gincana. Atentos! Començarem derribant aquests rolls de paper en la pilota i la calça en el cap. Aprofite que tinc la porta trencada i la saltaré. Mireu a Goku. Ara posarem els nostres peus i mans en les siluetes segons ens indique cada una. Continuaré cap avant i em trobaré en un joc de punteria. En aquest avió de paper hauré d'encertar per un dels forats. Una volta ho haig aconseguit, passaré per baix i faré zig-zag en aquests pots fins que arribe a aquesta habitació. I què em demana este llit? Fer una voltereta sobre ell. Clar que sí! I finalitzaré en la línia de meta. Vinga, comencem? ¿Preparados? ¿Listos? ¡Ya! Con las manos detrás. Toma. Toma. ¿Qué? Que no puedo. Estoy haciendo trampas. Esto siempre se me resiste. Toma. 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 Salto. Cavall. Goku, cavall. Ahora. Salto. Pies y manos. Pies y manos. Oh, qué difícil. Y ahora de aquí. A ver si encesto. ¡No! ¡No! ¡No entra! ¡Sí! ¡Tic-tac! ¡Ah! Y ahora voltereta. ¡Wow! Y meta finish. ¡Wow! Por fin. Ja hem arribat al final de la gincana. Ara s'aleraré els vostres vídeos i les vostres fotos a este número de telèfon i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!